El portal Arxiu Digital és el web on l'Arxiu Municipal de Granollers mostra la documentació textual digitalitzada. En aquest vídeo s'explicarà com fer cerques als apartats de premsa digitalitzada i estudis i publicacions. Per fer cerques de premsa cal situar-se a l'apartat Premsa digitalitzada. Al bloc Què es pot introduir una o diverses paraules que volem trobar al contingut d'alguna publicació. Al bloc On es mostra la llista de totes les publicacions i butlletins disponibles amb les dates en què es van editar. A més d'aquestes, l'arxiu custodia altres capçaleres de premsa i butlletins que encara no estan digitalitzades i es poden consultar presencialment. Si sabem a quina publicació volem fer la cerca, la podem marcar fent clic al quadre que hi ha davant el nom. En podem marcar una o diverses. Si volem que la cerca es faci sobre totes les publicacions o no sabem a quina es troba la informació que busquem, cal deixar totes les capçaleres sense marcar. Al bloc Quan es pot indicar la data en què volem fer la cerca, amb una data concreta, un interval d'anys, un any concret o en tot el període. I un cop introduïts tots els paràmetres cal prémer el botó Cerca. Mostrarem 3 exemples. El primer exemple consistirà en cercar tots els exemplars d'una publicació concreta, que en aquest cas serà l'Eco de Granollers. Els resultats de la cerca mostren tots els exemplars d'aquesta publicació. Es poden obrir i descarregar. I per navegar pels resultats de la cerca cal fer-ho des d'aquestes fletxes. Al segon exemple buscarem una paraula dins una publicació concreta. Buscarem Montseny, el butlletí de l'Agrupació Excursionista de Granollers. Els resultats de la cerca ens mostraran els exemplars amb les paraules trobades dins el text marcades en groc. Es poden obrir els PDF i des d'allà descarregar i imprimir. Al tercer exemple buscarem totes les publicacions d'un sol any, per tant no en marcarem cap i a la data triarem l'any 1920. Ens mostraran els resultats de totes les capçaleres que es van publicar durant aquell any. Podem navegar pels resultats a través de les fletxes i també obrir i descarregar. Pel que fa als estudis i publicacions, cal situar-se al bloc corresponent. A l'apartat Què es pot introduir una o diverses paraules que vulguem trobar al contingut d'alguna publicació. I si no busquem cap paraula concreta, ho podem deixar en blanc. Al bloc On es mostren 4 quadres amb diferents elements: tipus, publicació, època o matèria. Per a fer una cerca no és necessari marcar els camps que es mostren, però ens poden ser útils per a filtrar segons el tipus, la publicació, l'època o la matèria. En podem marcar un o diversos i si no en marquem cap, la cerca es farà sobre tots. A tipus podrem triar article, monografia, revista completa o tesi doctoral i treball de recerca. A publicació ens permet seleccionar una col·lecció o agrupació. Els descriptors d'època i matèria permeten filtrar per diversos ítems. Al bloc Quan podem indicar la data en què volem fer la cerca, ja sigui una data concreta, un interval d'anys, un any concret o tot el període. I un cop introduïts tots els paràmetres cal prémer el botó Cerca. Mostrarem 3 exemples de cerques. En primer lloc buscarem tots els exemplars d'una publicació concreta, en aquest cas la publicació Medalles de la Ciutat. Els resultats ens mostren tots els exemplars de la col·lecció. Es poden obrir, descarregar i també navegar per tots els resultats. Al segon exemple cercarem una paraula dins una publicació concreta. En aquest cas buscarem cinema dins la publicació Coneguem Granollers. Els resultats de la cerca ens mostraran els exemplars amb les paraules trobades dins el text marcades en color groc. Es podran obrir els PDF
o descarregar. Per últim, cercarem a totes les publicacions filtrant pels descriptors d'època i matèria. Marcarem segle XX, biografies i persones i cap altre element. Així doncs, els resultats ens mostraran articles i monografies de les diferents publicacions que continguin els descriptors segle XX i biografies i persones. També podrem obrir i descarregar els documents i navegar pels resultats de la cerca a través de les fletxes.